El que hem fet és una obra de teatre d'un conte que potser coneixeu una mica, que es diu La Mariona i la Menjanit. La Mariona i la Menjanit i la Menjanit. Però què passa? Heu de fer molt silenci, d'acord? Perquè els pares estan com a nerviosos. Us poseu nerviosos vosaltres, els vostres pares. Estan nerviosos. Fareu silenci, que sí? Sí! I molt atents al que passi, Sí! I si tot va bé, al final jo els donaré una coseta als vostres mestres que després us la donaran. D'acord? Sí! Fem molt silenci? Sí! Però, escolteu, per començar, perquè estiguin una mica més relaxats, un fort aplaudiment, d'acord? Alejandro, vine. Mira que la història que us explicarem avui parla d'una nena que es diu Mariona, que acompanyada... Molt bé! La Mariona, acompanyada del seu gatet, el Bicho, es fica dins d'un conte en què un ésser entremaliat, que es diu Menjanit, no permet que es faci mai de nit. La Mariona i el Bicho troben la Berta i a la seva gateta, que es diu Baldufa. Sí? I veuen una aventura fantàstica intentant descobrir, amb l'ajuda d'un arbre, el roure, quin és el motiu? Perquè... És viejo. És viejo? El que intenten descobrir quin és el motiu perquè no es faci mai de nit. Una mena de fada anomenada Menjanit n'és la responsable i la seva feina haurà de ser la de retornar les coses al seu lloc. Us imagineu que mai es fa de nit? Sí? ¿Us agradaria que sempre fos de dia? Sí. Sí? No? Sí. Però si no dormíssim, sempre estaríem cansats i no podríem anar a l'escola, jugar amb els amics, xerrar amb els pares... Què us semblaria? Sí? Bé, no donem més pistes per tal que podem gaudir amb el desenvolupament de la història, una història fantàstica que toca suaument el tema de l'amistat, de la solidaritat entre els amics, el respecte per els animals i que es va dir que amb l'esforç conjunt es pot solucionar... ¿Sí? ¡Oh! Pues sí, de todos los dragones. Pues sí. Los dragones. Pues no sé. No donem més pistes, sí? Esperem que us agradi i que la gaudiu molt. Veus, Bitxo? Al país del conte mai es fa de nit. I la gent va perdent l'ombra. Meu! I resulta que, com que no tenen ombra, es queden sense força. Mira quina cara de cansats que fan els que passegen pel parc. Meu! Mira! Les garses sí que tenen ombra. Meu! Aquesta nena és la Berta i acaba de sortir de l'escola. Mira quina gateta més bufona que té. Es diu Baldufa. Meu! I sense pensar-ho, fa un bot i es fica dins del conte, com que es capbussa l'aigua. La Mariona veu el conte que el Bitxo, que té una bona ombra, es planta davant de la gateta. I per darrere se li acosta una garsa. Vigila, Bitxo! Però la garsa pinça l'ombra del gat i se l'endú volant. I sense pensar-s'ho, la Mariona llança dins del conte com ha fet abans el Bitxo. La Berta i la Baldufa estan molt cansades perquè fa estona
ombra és la Mariona. Ell i un parell de garces que les espien mig amagades també tenen ombres. Però per què roben les ombres les garces? Com és que no es fa mai de nit aquí? No ho sabem. Algú ens roba les ombres i a més de nit no vol arribar mai. Les garces ho roben les ombres. Les garces? Però aquí no n'hi ha. I tant que sí! El que passa és que van molt de pressa i no us n'adonem. És que estan tan cansats. Ja, és que fa molta calor, oi? I per què no anem sota un arbre? No cal, ni els arbres tampoc no fan ombra. Què? Au, va, no m'ho crec. Ah, no? Doncs sí. Som-hi. Anem! Però el que a mi m'agradaria saber és per què les garces roben les ombres. Les nenes i els gats han arribat fins on hi ha un arbre amb moltes fulles però que no fa ombra. Ben a la vora hi ha un estanc amb peixos que són molt tristes perquè l'aigua se les escalfa massa. Ho veus? Ni els arbres tampoc no fan ombra. La culpa és de les garces. Qui parla? És el Roure! Sí, sóc jo. I sé què ens està passant. Com que no tinc res més a fer i m'avorreixo com una pedra, em fixo en tot. I tu? Com que saps també parlar? No ho sé, m'ha sortit així. L'arbre també parla. M'acosteu-vos, que estic una mica fòric i no puc cridar. De vegades venen les garces i les sento xerrar. Resulta que roben les ombres i les porten a la nova menjanit. Qui és la menjanit? No ho sabeu? No. No, explica'ns-ho, Roure! La menjanit és la que fa la nit. Quan surt de casa seva, tot es fa fosc i llavors arriba la nit. A l'endemà es menja la nit i llavors es fa de dia. Per això li diuen les menjanits. I on se'n va la menjanit quan és de dia? Quan és de dia? Se'n va a la seva cova. Però la nova menjanit no sap fer la seva feina. I què fa la menjanit? Deu passar tot el dia dins de la seva cova i com que no surt mai, es van quedar sense nit. I què fa la menjanit amb el professor? No ho sap ningú. Doncs anem a veure-la i li direm que em torni les ombres. I on viu? Això tampoc no ho sé. Però tinc una idea. Quan s'acosti alguna garça per robar l'ombra de la Mariona, que els gats se llancin a sobre i la fem cantar. Ah, no pot ser. Mira els gats com estan de fluixos, tanta estona sense ombra. Deixa'm la teva motxilla, Berta. En treu un estoig de llapis de colors. La Berta i la Mariona es posen a pintar a terra amb llapis negre l'ombra dels gats. I quan se'ls acaba el negre, continuen en altres colors. Bitxo i baldufa, trepitgeu les ombres. Tots els gats trepitgen les ombres que les nenes els han pintat a terra. L'invent funciona, tenen ombres noves i de colors. Ara m'hi sento molt millor. Balbufeta, estàs molt guapa amb aquesta ombra. I tu també. Per què la menjaré posa les ombres? Es posen tots mirant l'arbre i començar a demandar del roure. L'ombra de la Mariona es veu molt en aquell món sense ombra. Una garça se li acosta fent saltirons. Quan s'ajup per agafar-li l'ombra en el bec, els seus gats se li llancen a sobre i enxampen. On té la cova la menjanits? És un secret i no puc dir. Si no m'ho dius... Que no t'ho digui prou. Si no ens ho dius, t'estripo l'ombra. No ho facis, no ho facis. Digues on viu la menjanit. Darrere de la cascada. Torna'm a enganxar l'ombra, va, si us plau. I on és la cascada? Cap allà. Cap allà. La Mariona torna l'ombra a la garça i mentre la garça fa esforços per posar-se l'ombra, els altres comencen a caminar cap a la cascada. El bitxo s'acosta a la Mariona. Saps com tornaria a casa? No, ja estem molt enfeinats. Ai. Què passa, bitxo? Res, que no m'agradaria quedar-me per sempre dins d'un conte. I fa massa calor.
tinc força. Qui s'atreveix a entrar? Jo, com que tinc ombra, tinc més força que vosaltres. Ja també vinc, doncs anem. La Mariona y el bicho se van cap al caminet que ha seguit la garza, passen a través de la cascada i entren a la cova. Alça! És la menjanit la que es menja les nostres ombres. O sigui, que s'ha menjat la meva ombra. Ui, qui ets tu? Que has vingut a jugar amb mi? No! El que vull saber és per què et menja les ombres de tothom. Perquè tinc molta gana. He de menjar moltes ombres per no aprimar-me. Ui, que és bona l'ombra de conill. Em vols una micona? No, gràcies! Què és això que tens al costat? El bitxo, el meu gat. Un gat? Que no saps què em fan por els gats? Fora d'aquí. Tranquil·litza't, ja li dic que se'n vagi. Però, per què et fan tanta por els gats? Perquè poden esgarrapar la meva pell, que és finíssima, i el seu bigoti fa pessigolles. Fora! Mentrestant, una garza ha portat una ombra allargassada, l'ombra d'un fanal, i la menjanits és distret perquè té una nova ombra per menjar. La Mariona s'aixup i diu cou d'orella al bitxo. Ves a buscar la baldufa i entreu sense que us vegi la menjanit. Ai, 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 que s'enfadarà la menjanit. Fes el que et dic. Espera, tinc una idea molt millor. I encara li diu algunes coses més a cau d'orella, tan fluixet que no ho podem sentir. Quina pensada haurà tingut la Mariona? Un cop soles, la Mariona s'acosta a la menjanit i li pregunta: Tu per què no surts mai de la cova? No em fa falta i em porten aquí les ombres. Què més vull? Sí, però si tu no surts, no es farà de nit. I la gent... Com se me'n fa la gent? Ets una mala menjanit. Mariona, on és? Sóc aquí, dintre del conte, que em veieu? Mireu, aquesta és la menjanit. Qui són aquests senyors? Són els meus pares. Qui saps? Soc la Mariona. Usted ti sabe hacer el corte. Suposo que sí. Eso se puede. Què saps fer màgia, tu, Mariona? No, no patiu, ara vinc. És que vull fer un joc amb la menjanit. Ara vindré, Un joc amb mi? M'encanta. Molt bé, doncs has de tancar els ulls. Ei, sense fer trampa, Vinga, quina il·lusió! Mentrestant, han entrat una bona colla de gats que s'han posat davant de la menjanit. Molts gats s'enfilen a la seva capella. La cova és plena de gats. Ja pots obrir els ulls. Auxili! Aquí que ha portat la naranja superna! La menjanit, ben espantada, surt de darrere de la cascada i a tot el parc, a mesura que ella avança, es va fent de nit. Veus que contenta està la gent? Però jo vull menjar ombres, si no em moriré de gana. No, el que has de fer és menjar-te a la nit quan sigui l'hora, ja quedaràs ben tipa. Ah, sí? No havia explicat ningú això. Com es diu? Menjanits, No, el que de menjar. ombres. No, llavors et diries menjar... llavors et diries menjar ombres. Alça, saps que tens raó? Vine, que t'ensenyarem un amic que tenim aquí al parc. Vine, vine. Saps com tornar-hi a casa? No, encara no pesat, és molt pesat, I si després no sabem tornar? La Mariona no li fa cas i se'n van la menjanit i la Berta. El bitxo es queda sol i una mica amoïnat. Que content que està tothom. En canvi, les garces en casa de nit s'han anat a dormir. No en veiem cap ni una. Què de jo? Estarà tota la vida assegut en aquest banc? Quin airet massa agradable. Que avui podré dormir com un tronc. Qui parla? És el roure, és un arbre savi. Tu ets la menjanit? Sí. Doncs és un desastre. Ningú no m'havia explicat la meva feina. Ja t'ho dic jo, un bon desastre. Què he de fer, Laura? Cada dia hauràs de sortir de la teva cova perquè es passi de nit. Així coneixeràs gent i tindràs amics. Quan sigui l'hora de ser de dia, et menges la nit i te'n vas a la teva cova.
Així, llavors sortirà el sol, tothom tornarà a tenir la seva ombra. I jo me les menjaré totes? No! Per què no? Perquè t'has prou tipa d'haver-te menjat la nit. Ah, ara ho entenc! Mireu, quan ja torneu a tenir la nit, jo ja me'n vaig cap a casa. Saps com sortir del conte? Doncs no. No vull quedar-me per sempre dins d'un conte. Per què te'n vols anar, bitxo? Si viure en un conte és divertit. Perquè enyoro la meva casa, el meu racó de dormir, el meu pinso. Ja t'entenc. Jo sé com pot tornar a casa. Ah, sí? I com? Mira, vosaltres heu vingut al parc sortint d'aquella paret, ensumada, i ahir us sentir olor de casa teva. Tots els gats es posen a ensumar la paret ben ensumada, fins que arriben a un lloc on hi ha un tros de màniga del jersei vell de la Mariona. Aquí, aquí! Em sembla que els gatets han trobat la manera de tornar a casa teva. Ah, sí? La Mariona mira cap on hi ha els gats que li fan senyal que s'acosti. La Mariona diu adéu als meus amics. La Menjanit s'ha tret un mocador de la butxaca i també li diu adéu. El Roure fa adéu amb els Blanques. La Baldufa li diu el Bitxo. A veure si tornem un altre dia. Ara sóc jo que vull venir a casa teva. Em sembla que no podrà ser, Baldufeta. La Mariona s'acosta als gats i veu la màniga del seu jersei vell. La toca i desapareix. El Bitxo diu adéu a tothom i de sobte un braç de la Mariona surt de la paret, l'agafa i el fa desaparèixer a través de la paret. La Mariona i el Bitxo surten del conte i cauen a terra de l'habitació de la nena. Mare, pare! Ja hem tornat, ja som aquí! Vaja, ja no sé què. I com has de penjar el conte? Explica'ls tu, bitxo, que sabeu que no sap parlar com nosaltres. Però què dius? Com quiere que parli un gat? Que sí? Ja veureu, explica-li. Meu! No. Parla com parlaves fa un moment. Meu! Que no? Us dic la veritat. Vinga, anem a sopar. Avui llenties. Llenties, que bé, a mi que m'agraden. Meu! Els pares surten de l'habitació i en aquell moment la Mariona i el Bitxo senten un soroll. Miren cap al conte que sobre la terra i veuen com la Baldufa treu el caparró i acaba sortint tota ella del conte i posa els peus a l'habitació. Alça, Baldufa, què fas aquí? Meu! I ve la minyoneta, una Baldufa i aquest conte s'ha acabat. A la Rosa, la Lena, la Pepi, el Dani, qui sigui. A tots.